Vagin, però perquè ho sàpiguen, la conferència d'avui, com totes les que donem darrerament, són enregistrades. No vol dir, repeteixo, no vol dir que se'n vagin perquè ja la veuran en el registre a través del web. No, simplement la conferència és enregistrada i si queda algun dubte, alguna qüestió, la volen resseguir, entrant a la biblioteca de l'Institut d'Estudis Catalans, doncs fàcilment s'hi troba. S'ha d'anar a la biblioteca, dins de la biblioteca la Societat Catalana d'Economia, i dins de la Societat Catalana d'Economia llavors es troben, almenys ja a la primera plana, es troben les últimes conferències donades gravades íntegrament. Això és tot el que els volia dir com a dues primeres observacions, i ara passaré a presentar-los, si és que fos necessari, en l'Anton Gasol. Distingiré dues parts, la història i el present. L'Anton Gasol és un economista català, va néixer a Cervià de les Garrigues fa uns quants anys, però no masses, és doctor en Ciències Econòmiques i Empresarials per a la Universitat de Barcelona, havent obtingut la qualificació d'excel·lent cum laude. Ha escrit diversos llibres. L'últim, aquest, Arquitectura Financera, en castellà, Arquitectura Financera Internacional i Europea, patrocinat per l'Associació Catalana de Comptabilitat i Direcció i per l'Institut d'Estudis Financers. És un llibre que jo ja he fullejat, no diré que l'hagi llegit, però diré que l'he fullejat, i és de força interès. També he escrit altres llibres, per exemple un que ja em va agradar molt, aquell sí que el vaig llegir, sobre la llei del pèndol, fa quasi 4 anys, un altre sobre la indústria bancària en el marco de Basilea II, el qual va obtenir el premi Joan Cerdà de Xeus, i un altre llibre, tal com jo ho veig, Ciutadans i Economia avui, de l'any 2004. He estat màster en assegurances per l'INS i diplomat en comunitats europees, he estat economista de la Caixa per oposició, on he treballat molts anys en el servei d'estudis, a direcció de planificació estratègica i pressupostària, direcció de control de gestió i estudis del holding de la Caixa, i en definitiva una llarga carrera en el món financer. Actualment ja no està a la Caixa, però és col·laborador acadèmic de l'Institut d'Estudis Financers i és professor de diferents màsters, professor de Política Monetària i Financera a la Universitat Autònoma de Barcelona, a l'ICEA, del màster en Direcció Financera i de Mercats Financers a la Pompeu Fabra, coordinador d'Economia dels cursos també de la Universitat Catalana d'Estiu a Prades. També és, a part aquesta vessant, diguem-ne, acadèmica, doncs també és un home d'institucions, és el president de l'Associació del Personal de la Caixa, vocal de la Junta de la Societat d'Estudis Econòmics i membre vocal de la Junta de Govern i membre de la Comissió Executiva del Col·legi d'Economistes de Catalunya, en el qual, possiblement, una de les seves tasques, i jo crec que amb força èxit, està la que és el director de la que s'anomena la Jornada Anual dels Economistes, que normalment es fa cap al mes de desembre, perdó, novembre i tal, i és un acte on hi assisteixen moltíssims economistes. Bé, aquest ha estat i és l'Anton Gasol, però vostès no han vingut a escoltar-me a mi, qui volem és escoltar-lo amb ell, i per tant, Antoni, en primer lloc, i et vull agrair en nom de la Societat Catalana d'Economia, a la qual vas pertànyer uns quants anys i vas col·laborar-hi força, doncs en nom de la Societat Catalana d'Economia t'agraïm la teva col·laboració, la teva participació el dia d'avui, i endavant, tens la paraula. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Bon vespre a tothom. Gràcies, president, amic Eduard Arruga, per les teves amables paraules de presentació. Soc, deies, no he estat, soc des de... Em sembla que porto un aquí, però bueno. Soc des del bon començament membre de la Societat Catalana d'Economia, i és veritat que, a més, hi vaig anar de la mà del malaurat Carles Camps,
i quan ell va morir em va semblar i vaig voler adquirir el compromís i així va ser d'integrar-me a la Junta, a diferents juntes de la Societat Catalana d'Economia, sent president el Joaquim Muns i després el Josep Gené Solà, també el Salsigui, coincidint amb gent que veig aquí, com el Pere Puig i altres persones, l'Humbert Sant, etc., durant una colla d'anys. És, no cal dir-ho, un honor i un privilegi formar part de la il·lustre nòmina de conferenciants que han passat per la societat. Estar a l'Acadèmia, com apareix aquí a la diapositiva, Catalana de les Humanitats i de les Ciències, convidat per la Societat Catalana d'Economia, és francament un honor. Estar a la sala Nicolau d'Olber, que és la que estem avui, també és un afegit pel fet que va ser un diputat de la Lliga Regionalista i va ser tinent d'alcalde de la ciutat de Barcelona i president de la Comissió de Cultura, això devia ser més o menys per allà als anys 18, i impulsor de la creació de les Escoles del Mar. Després van esdevenir Escoles Garbí i és on jo he portat totes les meves filles a estudiar. Per tant, encara més motiu. I estar en un edifici com aquest, que és la Casa de Convalescència, que és un reeixit edifici renaixentista, tal com deia Gudiol amb alguna afirmació, i que està integrat en un edifici com és l'Hospital de la Santa Creu, un eminent representant del gòtic civil català, doncs encara més. Dedicaré els propers minuts d'aquesta xerrada a parlar una mica d'això que apareix aquí, que és una mica per què aquest subtítol que li he posat a la xerrada. També em referiré a algunes consideracions sobre el sistema bancari, què s'està fent per encàrrec del G20 per mirar d'enfortir el sistema financer i mirar de preservar l'estabilitat financera, per després centrar-me una miqueta més amb el que jo anomeno la regulació de la solvència i passaré una petita pinzellada sobre el nou marc de supervisió financera de la Unió Europea per finalment fer alguna petita referència a la dimensió ètica de la crisi financera. He dit que parlaria una mica del subtítol, el sabater i el banquer, i és normal perquè la sabata a l'ésser humà li va ser necessària calçar-se des de molt aviat, d'acord a la temperatura i els riscos del seu entorn. És una demostració clara, jo diria, de la capacitat de la humanitat per inventar i també per solucionar problemes. Una sabata és, doncs, un accessori de calçat fet amb la intenció de proveir protecció i confort al peu humà mentre realitza activitats vàries. I anomenem sabater a la persona que té per ofici la fabricació i reparació de calçat i també fent-ne motllos o ormes, com dirien en castellà. Però banquer, banc, primer, entenem com a banc una empresa financera que s'encarrega de captar recursos en forma de dipòsits i prestar diners, així com la prestació de serveis financers. I com a banquer o financer, a la persona que dirigeix o és propietària d'un banc i que, en expressió de Mark Twain, un banquer és un senyor que ens presta un paraigua quan fa sol i ens ho exigeix quan comença a ploure. Crec que ja endevinen que en la meva metàfora el sabater, remendón o pegot, algunes vegades és el regulador i el financer és el regulat. Què cal fer, doncs, amb el sistema financer o amb el sistema bancari? Jo crec que, per dir-ho ras i clar, és lligar-lo curt, posar-li la horma o el motllo que li sigui més adient perquè no faci trampes al solitari. És a dir, no pot funcionar sense sabates. No, sin mis zapatos, no? Referiré un moment a una cosa que semblava que estava oblidada. Ens havíem pensat que això dels cicles econòmics era una cosa que havia passat a la història quan de sobte, l'any 2007, ens vam adonar que estaven vigents i que encara existien i que els cicles, tots sabem que un cicle econòmic té les diferents fases, com es veu aquí, però
He tret això perquè hi ha un estudi del Fons Monetari Internacional en el que dels 198 països que hi ha al món s'ha fet un estudi de què ha passat de l'any 70 al 2007, en els darrers 30 anys, i veiem que en aquests 30 anys, dels 198 països, 125 han patit diverses crisis financeres, diverses crisis. Algunes d'elles són crisis financeres bancàries, és a dir, l'origen de la crisi és la morositat, produeix pèrdues en el compte de resultats i en els balanços de les institucions. Hi ha crisis monetàries quan la depreciació de la moneda és superior al 30%, hi ha crisis de deute sobirà, que són incompliment de deute, crisis dobles que combinen una i l'altra, i fins i tot crisis triples. Als Estats Units n'hi va haver una de crisi l'any 88, en la que 1.400 caixes d'estalvi i 1.300 bancs van fer fallida, i eren aquelles entitats que feien el negoci del 5-4-3, prestaven el 5, remuneraven el 4 i a les 3 se n'anaven a jugar al golf. Va suposar un rescat de 180.000 milions, més o menys el 3% del PIB. Ara a Espanya el rescat del sistema bancari espanyol deu ser superior a 216.000 milions d'euros, quasi res. I una definició elemental del sistema financer, tots sabem que és aquella que diu que és el que té per objectiu canalitzar l'estalvi cap a la inversió productiva. Una cosa que el sistema bancari espanyol ha deixat de fer ja des de fa algun temps i que continuarà no fent en els propers anys, no ho dic jo, ho diu Oliver Wyman quan fa els números del rescat bancari, que en els propers anys la caiguda del crèdit serà sostinguda tant per empreses com per particulars i tant si és en un escenari base com en un escenari de tensió, i per tant no hi haurà, l'aixeta del crèdit està estroncada, i és un sector que jo m'atreveria a dir que és el de més descrèdit de tota l'economia espanyola. Voldria fer unes petites consideracions sobre la indústria bancària. És de vital importància el bon funcionament del sistema financer per l'activitat econòmica. És com la sang del cos o com el fuel pels vehicles. Sobretot perquè fa aquestes coses elementals, que segurament no està ni bé que ho digui en aquesta casa, la Societat Catalana d'Economia, de tan elemental que és, però per la seva importància jo crec que val la pena recordar-ho. El sistema financer té tres grans virtuts. Transforma terminis, és a dir, són capaços de dipòsits a la vista, fer crèdits a molts anys. Transforma quantitats, petites quantitats d'estalvi, és capaç d'aglutinar-les i fer crèdits de gran import, i transforma imposicions a plaç fixe, a tipus d'interès fixe, amb crèdits a tipus d'interès variable. Però quan fa aquestes transformacions, no ho fa perquè sí, ho fa perquè vol obtenir una rendibilitat, i aquesta rendibilitat s'obté mitjançant la gestió dels riscos. Per tant, la primera derivada de tot això és que el risc és inherent a l'activitat bancària. I de riscos n'hi ha de diversa mena. El més important de tots, sens dubte, és el risc de crèdit, que és aquell que nosaltres atorguem finançament i que la contrapart no ens ho torni, i per tant tenim una erosió en el valor d'aquell actiu. O el risc de mercat, perquè varien els tipus d'interès, els tipus de canvi, les cotitzacions borsàries, el risc de liquiditat, que més endavant hi faré alguna referència, el risc operatiu, que fallin els sistemes, els contractes, etc., el de negoci, que estiguis posant totes les pomes en un mateix paper, en un mateix cistell, el de reputació, que diguin mal d'un, encara que no sigui veritat. I, precisament, perquè té unes característiques especials, crec que cal també una regulació prudencial. Les entitats bancàries tenen llibertat d'entrada. Bàsicament, tothom, si té diners suficients i honorabilitat, pot crear un banc, tot i que ara he vist que inclús persones condemnades per dolo tenen suficient honorabilitat per crear un banc. Bueno, i no té llibertat de sortida per les externalitats negatives que produeix, que no deixa de ser altra cosa que és traslladar costos, no assumir-los i traslladar-los a la societat, no? Però a part d'això, el que té sobretot és un elevat grau d'apalancament. Treballa pràcticament amb la totalitat de diners que no són seus.
una entitat bancària, a diferència d'una entitat productiva, que difícilment cap sector productiu pot anar a demanar finançament si els seus recursos propis no són del 40, 50, 60 o 70%, aquí, amb un 3, un 4, un 5, sobre tots els recursos de tercers, n'és, funcionen sobradament. Aquest elevat grau d'apalancament és també possible per l'existència de xarxes de seguretat, com són el Fons de Garantia de Dipòsits i el prestamista d'última instància, com hem pogut veure amb les injeccions de liquiditat que, per exemple, ha fet el Banc Central Europeu, que superen el bilió d'euros, del que la banca espanyola n'és un participant molt actiu, fins al punt de que ara deu estar de l'ordre del 31-32%, però en termes nets havia arribat a ser del 60-70% de tota la Unió Europea. Bé, tot això em porta a parlar d'un tema que és en què es basa el funcionament del sistema financer. Es basa en la confiança. La confiança de que els dipositants tenen la seguretat, o haurien de tenir la seguretat, de poder recuperar íntegrament el principal, els interessos dels seus dipòsits en el moment del seu venciment. Però aquesta confiança no deixa de ser un concepte, des del punt de vista financer, es tradueix en una altra expressió, que és la solvència. I la solvència, continuem estant en termes des del punt de vista conceptuals, però la solvència té una expressió quantitativa. I aquesta expressió quantitativa de la solvència són els recursos propis disponibles per absorbir pèrdues, tant de funcionament com en cas de liquidació. I quan millor sigui aquesta gestió bancària, quan més eficient sigui, millor serà l'assignació de recursos i millor serà el cost possible. Per tant, la regulació prudencial, jo sóc una mica un fanàtic de la regulació prudencial perquè crec que és un objectiu bàsic de l'estabilitat financera, hi ha d'haver una capacitat de sanció, una regulació prudencial exempta amb una capacitat de sanció i de revocació dels administradors. Aquí es veu com la línia que passa de la confiança més absoluta, que són aquests dos enamorats posats en un precipici que saben que de cap moment cauran, és molt fina i ràpidament es pot passar a la desconfiança més absoluta. Aquí hi ha una fotografia de Glasgow, i tenia una filla allà i precisament aquest estiu passat hi vaig estar, i tinc una foto però no he volgut posar la meva, d'aquest senyor d'aquí que es diu Robert Peel, va ser un estadista del Partit Conservador, primer ministre del Regne Unit, i el 1844 va promulgar la llei de Peel. Aquesta llei no diu altra cosa que és que estableix la reserva fraccionària de tal manera que el que fa és exigir un coeficient de caixa, un coeficient o la seva contrapartida en or a l'emissió de diner en paper moneda, però s'oblida d'estendre aquesta obligació als dipòsits. I això em porta a que en l'any 2000 diputats conservadors al Parlament del Regne Unit van fer una proposta per mirar d'eliminar aquesta reserva fraccionària, però sobretot pel que fa als dipòsits a la vista. Ells, la seva proposta és la gent, quan va a una institució financera i fa un dipòsit a la vista, hauria de poder escollir si volen que allò es mobilitzi en forma de crèdits o altra cosa o no. I després els tipus d'interès o una altra cosa es parlarà, però haurien de poder triar o decidir si volen que sobre allò es mobilitzi o no. No va prosperar, com és normal, i això té a veure amb el multiplicador del crèdit, i tots sabem que les entitats financeres només tenen una restricció a l'hora de concedir finançament, que han de mantenir un coeficient de caixa. Aquest coeficient de caixa, fins fa no massa, estava en el 2%, és a dir, dels dipòsits que un rep pot fer crèdits pel 100% menys aquest 2%. La Unió Europea, quan hi ha hagut aquesta contracció econòmica, va creure oportú que perquè tornés a fluir el crèdit es reduís aquest coeficient de caixa i en lloc del 2% ara està situat en l'1%. Què vol dir això? Que per cada 100 unitats de dipòsit
el banc ni pot concedir en forma de crèdits o altres actius 98, i aquests 98 tornen al sistema financer, en fa 96, 94, i això és una progressió geomètrica de raó decreixent inferior a la unitat, i precisament perquè és una progressió geomètrica de raó inferior a 1, té suma, no és infinita, és limitada, i la suma d'aquesta progressió geomètrica és el primer terme dividit per 1 menys la raó, i això ens diu que 100 euros inicials, si el coeficient de caixa és un 2%, en injectem en el sistema 5.000 euros, però si baixem el coeficient de caixa a l'1%, en lloc d'injectar-ne 5.000, injectem 10.000. I s'ha fet un estudi de, per exemple, del que ha passat en els darrers 50 anys en diferents bancs del món, aquí he posat només l'exemple de bancs anglesos, i es veu com els 10 primers bancs anglesos a l'any 1960, a la columna del mig, representaven el 40%, el 40% del PIB. I és veritat que aquests bancs anglesos representaven el 69%, concentraven el 69% del sistema financer anglès. A l'any 2010, 50 anys més tard, els 10 bancs primers anglesos, que no són els mateixos, acumulaven 6,3 bilions de lliures i representaven no el 40% del PIB, el 459%, és a dir, 4,5 vegades el PIB en aquests 50 anys. És veritat també que hi havia hagut un major grau de concentració i del 69 s'havia passat al 97. Es veu com la enorme ingent quantitat de liquiditat que es posa en el sistema és molt gran. I això no és només pel Regne Unit, en el conjunt de la Unió Europea, el sistema financer en el seu conjunt és de l'ordre de 5,5 vegades el PIB de la Unió Europea. Per això el G20, per preservar aquestes, diríem, aquestes injeccions de liquiditat tan gran, i que hi ha hagut diferents advertències sobre que això pot produeix normalment bombolles, va demanar al Consell d'Estabilitat Financera i al Fons Monetari Internacional a l'octubre del 2009 que preparés un estudi per veure què es podia fer per millorar l'estabilitat financera i preservar-la, i es va fer el que es coneix com les 20 recomanacions. I aquestes 20 recomanacions, de forma sintètica, tenen per objectiu captar millor l'acumulació de riscos en el sector financer, millorar les dades sobre xarxes financeres internacionals, examinar la vulnerabilitat de les economies nacionals a la crisi i fer una millor divulgació de les estadístiques oficials. Bueno, anem una mica al futbol, al St. Jacob Park de Basilea, on el Barça va jugar l'any 1979 la primera Recopa d'Europa de les... aquesta és una versió, la que tinc aquí, de les quatre que té el Barça, em sembla que ja en té quatre, la va guanyar a la pròrroga, i aquesta era l'alineació que va fer l'any 79 el Barça per guanyar allà. Però després de fer aquesta petita digressió dels gols que arriba a fer el Barça, com ara ahir, doncs parlaré una mica més d'aquest edifici que veuen vostès aquí. Aquest és la seu del Banc de Pagaments Internacional de Basilea, que a més coincideix, si Eduard tens l'amabilitat d'ensenyar la tapa d'aquest llibre, és una mica en recorda això d'aquí. No? Aquest és el Banc Internacional de Pagaments de Basilea, que precisament el director general d'aquest banc és el Jaime Caruana. Aquest banc es va crear el 1930 en funció del Tractat de Versalles per fer front al Plau Young, per fer front a Alemanya a les reparacions de guerra derivades de la Primera Guerra Mundial, i no fa massa temps la consellera Angela Merkel pagava l'últim plaç d'aquestes reparacions de guerra. Aquest banc, a l'any 1974, veient que hi havia una dispersió en les formes de supervisar els bancs a nivell internacional, va fer diferents coses, però una d'elles és el 1974 va crear el que es coneix com a Comitè de Supervisió Bancària de Basilea. Aquest comitè, una de les coses que va fer és establir uns principis bàsics d'actuació que unifiquessin una mica la forma de treballar dels diferents supervisors de cada un dels estats. Aquí hi ha els 29 principis d'actuació, però aquests 29 principis d'actuació s'acompanyen de 229 criteris essencials i 17 criteris addicionals. I aquests principis són de revisió per part del Fons Monetari Internacional i del Banc Mundial a cada un dels estats membres de forma periòdica.
Entraré ara una mica a parlar del que jo us deia que l'anomeno la saga Basilea. Mireu, aquí, que som gent que ja pentinem canes i que tenim una certa edat, recordarem que el sistema financer, el sistema bancari espanyol, hi havia el que es coneix com a coeficient de garantia. Veritat que us sona, el coeficient de garantia. I la paraula és bonica, no? Garantia, que és res millor que la garantia. Bueno, doncs el coeficient de garantia era una relació, que posa, era un quocient que posava en relació els recursos propis en relació als recursos aliens. I aquest coeficient es va situar en el 8% pels bancs comercials, però es va creure que pels bancs industrials, tota vegada que incorrien en més riscos, se'ls hi hauria de posar un coeficient més gran, i li van posar un coeficient del 12%. I resulta que el banc que millor coeficient de garantia tenia de tot el sistema financer espanyol va fer fallida. Ara està en mans del Banc de Sabadell i es deia Banc Urquijo. Els senyors de Basilea van pensar que massa intel·ligent no era mirar la solvència en funció de dues magnituds del passiu, perquè el balanç sabem tots que té dues parts, l'actiu i el passiu. I si només mirem el passiu, s'ha de ser, jo diria, dolent de solemnitat per fer fallida amb una institució financera gestionant malament el passiu. El normal és que les fallides vinguin produïdes per una erosió en el valor dels actius. I el Comitè de Supervisió de Basilea l'any 1988 va fer un canvi de paradigma i va dir: el coeficient de solvència posarem el numerador, els recursos propis, però en el denominador hi posarem no els recursos aliens, sinó els actius del balanç. Però hi van afegir una cosa: ponderats pel grau de risc, i van establir com una mena de calaixos per establir unes ponderacions, de tal manera que l'efectiu, van dir quin risc hi ha de crèdit en l'efectiu, zero, doncs ponderarà per zero, ja puc tenir tants diners com vulgui nominalment al balanç des del punt de vista ponderat, si de zero el crèdit interbancari el ponderarem un 20%, per tant per cada 100 que en deixem de forma ponderada només n'hi haurà 20, els crèdits amb garantia hipotecària ponderarem per 50, de cada 100 només n'hi haurà 50, els crèdits personals, valors, immobles, fons de comerç, etc., ponderarem per 100, i tants com n'hi hagi de nominal n'hi haurà d'efectius, i el resultat d'aquest quocient van dir que no podia ser inferior al 8%, i això és el que es coneix com a ratio Q, perquè en aquell moment el president del Comitè de Supervisió Bancària de Basilea es deia així, que era un anglès. Això, després algú podrà dir que Basilea ha fracassat perquè la crisi bancària ha vingut malgrat Basilea, i això només vol dir que Basilea II, que ara explicaré una mica o comentaré una mica, la recomanació es fa el 2004, la Unió Europea adopta Basilea II a la legislació europea el 2006, el Banc d'Espanya treu una llei el 2007 i un real decret i una circular del Banc d'Espanya el 2008. Per tant, la sembradura ja s'havia fet molt abans de Basilea II. Basilea II, si estem parlant del coeficient de solvència, sempre estem parlant d'un numerador, recursos propis, un denominador, actius ponderats per risc, ara ja, Basilea II el que fa és èmfasi en el denominador d'aquest quocient, en la gestió dels riscos, i pretén anar més enllà a veure de quina manera es poden gestionar millor els riscos i calibrar el perfil de risc, tant de crèdit com de mercat com operacional. I després vol que hi hagi tres potes, una segona pota, que és la pota de que aquesta forma interna de medir i de calibrar els riscos han de passar un examen davant del supervisor. I a més, cal que hi hagi una tercera pota, que és la disciplina de mercat, és a dir, una transparència informativa perquè tots els agents estiguin assabentats de com es gestionen els riscos i quins riscos tenen les entitats. Per això cal una documentació importantíssima, cal una bona base de dades i de sistemes, una metodologia, uns controls i, sobretot, implantat en la gestió. No ha de ser un exercici de laboratori, sinó no passaria l'examen. Bé, el pilar 1 és quant capital es requereix cada banc per fer front als diferents riscos. Bé, passo aquesta perquè és una mica complicat. No sé per què tinc una versió que és més llarga del que pensava. I me'n vaig directament aquí per simplificar.
i no allargar-me massa, després si voleu podem temps d'entrar en alguna d'aquestes coses. I també hi ha un altre canvi de paradigma en Basilea II, això és de l'any 2004, deia, però la legislació espanyola no adapta fins a l'any 2008, i aquest és un canvi substancial i que cada vegada tindrà més efecte. Fins a aquest moment, els analistes quan concedeixen un crèdit, miren tota la documentació i si tenen la convicció de que allò es retornarà, concedeixen el crèdit. I si tenen dubtes, allò que se'n diu dubtes raonables, de que allò podria impagar-se, el deneguen, no el concedeixen. I per tant, el mètode de concessió de crèdits és allò que jo en dic dicotòmic, sí o no. Si estic segur, sí, si tinc dubtes, no. Dicotòmic. En Basilea II, la forma de concedir crèdits és el que jo en dic probabilística. Què vol dir això? Que jo concedir un crèdit a una persona o una empresa tot i sabent que hi ha una determinada probabilitat de que no me'l torni. On està el quid de la qüestió? Em va establir aquesta probabilitat de que no em pagarà. Quina és aquesta probabilitat en un determinat horitzó temporal? Bueno, doncs si jo en el moment en què concedeixo una operació ja sé que hi ha una probabilitat de que no me'l torni, i això és un percentatge, més baix o més alt, i després si no em torni m'enganxarà en un determinat import, que és el que es coneix com l'exposició, i del que m'enganxi hi haurà una part que no la recuperaré, que és el que es coneix com a severitat, el producte d'aquests tres factors ens dona un valor absolut, que és la pèrdua esperada. I si aquesta pèrdua esperada, el producte d'aquests tres factors, si aquesta pèrdua esperada hi ha la C d'antuvi, des del punt de vista comptable, què he de fer? Provisionar-la. Per tant, jo ja tinc en el passiu del balanç un fons de provisió per insolvències per quan es produeixin impagaments, perquè ja he fet aquesta estimació des del punt de vista estadístic. Però després pot ser que, a part de les característiques personals del prestatari, canviïn les circumstàncies de l'entorn, canviïn les circumstàncies econòmiques. I si canvien aquestes circumstàncies, es pot produir un impagament no atribuïble al prestatari en qüestió, sinó derivat de l'entorn. I això són el que es coneix com a pèrdues inesperades. I aquestes pèrdues inesperades, i el que he de tenir és un coixí de recursos propis per fer-hi front. Per tant, la prima de risc, quan jo pacti el preu amb el client, haurà de tenir en compte quin és el rating o quina és la qualificació que li he posat a aquell client, quina és la pèrdua efectiva que tindré i amb quant m'enganxarà. Aquesta és una funció de distribució de pèrdues. Insisteixo que s'ha anat ràpid al carregar i hem carregat una presentació més llarga del compte. I aquí sí que es veu com la puntuació que tothom té, cada particular, cada empresa, els bancs, a tots els bancs que ara hi ha, perquè en queden quatre i tots aquests precisament els que queden tenen aquests models interns en el seu funcionament, tothom té una qualificació que va de la millor a la pitjor, al revés de l'acadèmica, en aquest cas el 0 seria el millor, el 10 seria el pitjor, i aquesta qualificació va associada a una probabilitat d'incompliment en percentatge, i és aquesta línia blava que veuen aquí que s'enfila i pot arribar fins al 37%, és a dir, un de cada tres operacions en un horitzó temporal de l'any, si la probabilitat és aquesta, doncs incompliria. Com està distribuïda la cartera de crèdits d'una institució? Normalment, com aquestes barres que veuen aquí, de color ataronjat, hi ha una concentració en percentatge de la cartera de crèdit cap a les zones de probabilitat més baixa, però hi ha una cua llarga, encara que no sigui excessivament significativa, en la que tots aquests segments de crèdits tenen una alta probabilitat de que no es paguin i per tant produiran pèrdues notables en els comptes de resultats i en els balanços. Aquesta és la fórmula, aquí una sèrie de coses que les, ja dic, les passo, però hi ha una cosa que potser sí, bueno, aquesta funció de distribució de pèrdues em diu que això ho carregarem provisions i això amb capital. Fins a on vull arribar? Doncs depèn del grau de confiança que jo vulgui influir. La fórmula de Basilea diu que el nivell de confiança ha de ser el del 99,9%. Això vol dir que per cada 1.000 successos inesperats
el banc a un d'ells no hi podria fer front i entraria en insolvència. Però jo podria ser més exigent i cobrir més aquesta cua de pèrdues fins a arribar al 99,99% o menys. I això voldrà dir que jo seré més o menys solvent respecte a situacions inesperades. Algú podria dir, bé, això pot perjudicar les empreses petites. Doncs mirin, no, perquè es fa una distinció de les empreses, que és aquesta que veieu aquí. Passo molt de llarg això, ho deixo. Però sí que veieu que els requeriments de recursos propis per una empresa gran, a mesura que la probabilitat d'incompliment augmenta, augmenta el requeriment de capital, i en canvi hi ha una discriminació positiva en favor de les petites empreses, i encara més si aquestes empreses són tractades com a minoristes, s'aplana més la curva i per tant l'exigència és menor. I si a més venen més poc, encara més. Quina conseqüència té això des del punt de vista de l'anàlisi de riscos? Pues té aquesta conseqüència, que si un analista se presenta a una empresa 1 qualificada, per entendre'ns, com si estigués qualificada amb una A-, o una empresa 2 qualificada amb una B+, l'analista diu, bueno, jo li posaré els temps de la bonança, Euribor més un spread de 0,50, i a la que no és tan bona, un spread de 1,5, 3 vegades més, em curaré en salut, i quantes més empreses d'aquestes en vinguin millor des del punt de vista del resultat del bancari. Si mirem això, ja vaig directament al final, us estalvio una mica el raonament, però feu-me confiança, i al final, amb aquests models interns, em diu que aquesta empresa de major qualitat, tant per prima de risc com per cost del capital, només requeriria un spread del 0,29, i aquesta empresa, que no és tan bona, requeriria un spread del 2,24. Per tant, aquell analista, si fa més crèdits amb aquest tipus d'empreses, està fent selecció adversa i està omplenant de risc i d'impagament el balanç d'aquella entitat. Quina conseqüència té això? Molt important, de que durant temps estem funcionant el que jo en dic una subsidiació creuada del finançament. Les empreses i els particulars amb un perfil de risc més baix estan pagant més pel seu finançament per fer front a costos d'altres empreses i d'altres particulars que paguen menys del que els correspondria. I això des del punt de vista econòmic és ineficient, perquè jo estic castigant els millors i intentant afavorir els que no són tan bons, amb la qual cosa no estimulo un major grau d'eficiència econòmica en l'activitat. Passo això també perquè és el que està fent el regulador des del punt de vista d'exigència, que diu, miri, a les èpoques de bonança vostè no havia de ser tan exigent i a les èpoques de crisi vostè no havia de ser tan exigent i a les èpoques de bonança no havia de ser tan laxa, per tant, hauria de fer un comportament més ajustat al cicle. Anem, finalment, a Basilea 3. És una recomanació que s'ha produït el 2010, que entra en vigor justament el dia 1 de gener del 2013 i que bàsicament el que està fent és incidir d'una manera notable en el numerador del coeficient de solvència, en el numerador, en els recursos propis. I en aquest numerador el que em diu és, miri, vostè fins ara tenia un 8% de coeficient de solvència, però el tenia distribuït d'aquesta manera que veieu aquí. Això que diu Today, diu, el capital de millor qualitat només és un 2% d'aquest 8. Després hi ha un altre capital també de bona qualitat, el que es diu nivell 1, que és un altre 2%, un 4, i després un capital de segona categoria, 4 més 8. Doncs no, en Basilea 3, tot i mantenint igual el període transitori, és curiós que la gent s'ha alegrat enormement que la introducció d'uns estàndards de liquiditat, el fet que en lloc d'introduir-los el 2015 s'introdueixin el 2019, això és d'una gran satisfacció. O sigui, hem patit una crisi de liquiditat enorme i quan algú diu que hauria de tenir alguna advertència i que hauria de fer alguna cosa per no patir això, doncs quan allarguen els anys les borses pugen i això ho valoren molt positivament. Bé, finalment, a més d'aquest 8, hi ha el que se'n diu uns coixins de conservació del capital. Aquests coixins de conservació del capital són del mes del 8 un 2,5%, i això té unes conseqüències. Si jo no arribo en aquest 2,5% i per tant ho redueixo,
Això m'obligarà a que el banc no tingui llibertat, hi ha unes restriccions a la llibertat de distribució de dividends i a la concessió de bonus als administradors. I després també hi ha el que se'n diu un coixí anticíclic, que s'ha d'emplenar a les èpoques de bonança, quan la màquina de concedir crèdits va molt a l'ample, i es pot buidar a les èpoques de restricció creditícia, a les èpoques de vaques magres, i per tant no cal castigar tant el compte de resultats. I finalment, els bancs que es consideren sistèmics, que per tant tenen aquest risc sistèmic, que són grans bancs amb grans relacions o connexions internacionals, també tenen un coixí addicional, i finalment els supervisors de cada país poden posar un coixí més. Quins són aquests bancs sistèmics? Surt una llista anual, que enguany és el segon any que surt, el novembre del 2012. En aquesta llista de tots els bancs del món n'hi ha 28, i aquests 28 dels espanyols i el Santander ja hi era, però enguany ha entrat el BBVA i l'Standard Chartered, i s'hi han tret aquests que veieu aquí, Dexia, Commerzbank i Lloyds, perquè han deixat un estar en resolució i l'altre ha deixat de ser sistèmic. I els bancs, en funció del seu grau de com sistèmics són, es posen en una mena de calaixos. A mesura que va augmentant el seu grau de sistèmic, el recàrrec en capital va augmentant de l'1%, 1,5%, 2%, 2,5%, i es deixa un calaix buit, i si algun banc entrés aquí dintre s'obriria un altre calaix per mirar de desincentivar aquests bancs. I finalment, Basilea 3 diu, bueno, com que vostès potser no creuen gaire alguns, els americans i alguns altres, amb això dels models interns, posem un coeficient d'apalancament. És a dir, un límit a l'apalancament. I això vol dir que vostès no poden tenir menys de 3% de recursos de nivell 1, de tier 1, de nivell 1, dels de primera categoria, en relació al conjunt del balanç. Que això vol dir que vostè, per cada euro que té de recursos propis d'aquest nivell, no pot concedir més de 33,3 euros de finançament. Risc de liquiditat és aquella cosa que se'ns havia oblidat, però que el 2007, com veuen aquí, o no sé si ho veuen, però es veu que fins al 2007 hi havia uns volums en el mercat interbancari enormes, a uns spreads ridículs, però quan es produeix el juliol i el 7 d'agost del 2007 una primera crisi de liquiditat, que no és res més que hi ha un canvi en la tendència dels tipus d'interès i el valor dels actius comença a no saber-se quin és, i per molts actius que tinguis, si no saps quin valor tenen, són il·líquids. Aleshores hi ha la caiguda del Northern Rock i del Bear Stearns i de Lehman Brothers, i produeixen una caiguda en els volums, es tanquen totes les aixetes de l'interbancari, i a més les poques que hi havia obertes són a uns spreads enormes. Per tant, s'estableixen dos ratis de liquiditat obligatoris, una a 30 dies, que és de tenir uns actius d'alta liquiditat dividits per les sortides que esperes, i això ha de ser superior al 100%, i també un finançament net estable, que també ha de ser superior al 100%. I una petita pinzellada només al marc de supervisió financera europea, que i a la Unió Bancària, primer mirem aquest, què és el que s'ha fet? Des de l'1 de gener del 2011, a Europa s'ha proveït d'un marc de supervisors europeus, que és un Consell Europeu de Risc Sistèmic, per vigilar els riscos que s'anomenen macroprudencials, i després un sistema europeu de supervisors, que són l'Autoritat Europea Bancària, l'Autoritat Europea de Seguros de Pensions, l'Autoritat Europea de Valors, amb connexió amb cada una de les supervisors de cada país. Aquí seria amb el Banc d'Espanya, amb la Direcció General d'Assegurances i amb la Comissió Nacional del Mercat de Valors. I a més ara s'hi ha afegit, al setembre de l'any passat, la pretesa Unió Bancària, que té bàsicament el que s'afegeix un mecanisme únic de supervisió que s'encarregaria el Banc Central Europeu, un sistema que es pretén unificar de fons de garantia de dipòsits i un mecanisme únic de resolució de crisis bancàries. Per tant, s'hi afegeix aquesta arquitectura reforçada a aquest Banc Central Europeu aquí.
Bé, aquí jo deixeu-me només que faci un petit comentari en relació a l'ètica en les finances. I al meu parer, el sistema financer només pot funcionar bé si la majoria dels individus que tenen responsabilitats financeres actua moralment. Soc del parer que la manca d'ètica és el gran enemic del bon funcionament del sistema financer i és per això que jo en aquest llibre que hi ha aquí i que ha editat ACCIT i l'IEF, i si algú, no sé si a fora hi ha la possibilitat d'adquirir-lo i tal, doncs, sinó a les webs de l'ACCIT i de l'IEF, he volgut fer dedicar un capítol introductori precisament per parlar de l'ètica a les finances. Aquí veuen reproduïda un paràgraf de l'encíclica Càritas in Veritate parlant d'aquest tema. I finalment, per acabar, ja que el títol que he posat aquí dintre es diu El sabater i el financer, jo crec que res més apropiat que dir la faula de La Fontaine, que precisament diu El sabater i el financer, i que diu així: un sabater cantava de l'alba a hora foscant. Era meravellós de veure'l lliurar tot ell al cant, i molt més d'escoltar-lo. Les cançons, els seus llavis el feien més feliç que no ho van ser els set savis. Per contra, un veí seu, home opulent, cantava poc, dormia més poc i malament. Era banquer, una potència. Si algun dia a hora d'alba queia en un son lleuger, amb cants el despertava el sabater i es lamentava el financer que la tutela de la providència comportés que a les fires el dormir no es vengués com el beure i la minestra. A casa seva fa venir el cantaire i li diu: i doncs, Silvestre, quan ingresses per any? Per any, senyor banquer, contesta rialler el gallar sabater, no acostumem encara de comptar per anyades, no acumulo per ara d'un dia a l'altre res. En tinc prou d'arribar fent cau i net al final de l'anyada, igual que cada dia es porti el pa. I bé, confessa'm, doncs, el guany d'una jornada. A dies més, d'altres no tant, el mal és que en conjunt, de no ser així, les llogues no foren tan modestes. Amb l'any ens entremesclen tot un munt de dies de vagància, ens rebenten en festes, l'una fa mal a l'altra i el bon senyor rector sempre surt amb sants nous a l'hora del sermó. Riu el banquer de tanta taujana candidesa i li diu: vull que t'emportis una galant sorpresa. Aquí tens 100 escuts, guarda'ls en llocs segurs per si et convé algun dia fer-ne ús. El sabater creu veure tots els béns que la terra ha produït d'un segle ençà perquè la gent en pugui us defruitar. Se'n torna a casa seva, baixa el celler i enterra diners i goig en la mateixa gerra. Prou cançons, que la veu ja li havia fugit a l'instant que s'enduia l'autor de nostres penes. El somni abandonar el seu llit, tingué per hostes el neguit, l'alarma, la sospita, angúnies a mans plenes, sempre a la guait de dia, sempre a la guait de nit, un gat feia brugit, el gat pensava amb roba. Ja no pot més. Un dia corre a casa el banquer, que ara de nits dormia. Torneu-me les cançons i tants somnis perduts, li diu, i aquí teniu els vostres 100 escuts. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.